El sanejament és una de les fites de les societats modernes, desenvolupades, i aconsegueix retornar l'aigua residual que generem a les nostres cases, la tornem al medi en bones condicions, assegurant que l'impacte al medi és el mínim possible i, a més, impedint que hi hagin efectes de sanitaris negatius a la població. Les 500 depuradores d'aigües residuals urbanes que es troben en funcionament a Catalunya generen al voltant de 500.000 de tones de fang a l'any. Això representa que el fang és el segon residu més important en volum d'origen domèstic, després de les deixalles urbanes. En una depuradora hi ha dues línies principals, la línia d'aigua i la línia de fang. La línia de fang és la que el fang se separa i es tracta per diferents processos. Bàsicament, els principals processos són de concentració, és a dir, de treure-li l'aigua que té aquest fang, i d'estabilització, és a dir, de reduir la capacitat de descomposició d'aquesta matèria. Un dels tractaments d'estabilització que a més té lloc a les depuradores és el tractament de digestió. La digestió es fa en condicions anaeròbies i es genera un biogàs, bàsicament format per metà, que pot ser valoritzat, és a dir, pot ser utilitzat com a combustibles en turbines o en motors i generar electricitat pel propi procés de depuració. Un altre tractament al que pot ser sotmès el fang és el tractament de compostatge. Amb això obtenim un compost que seria un fertilitzant per utilitzar-lo bé a l'agricultura, bé a jardineria o bé per altres usos. A Catalunya el 95% dels fangs compleixen amb els metalls per poder anar a l'agricultura, per tant són aptes per poder anar al sòl. I aquest és un destí bo perquè podem tancar el cicle, és a dir, retornem la matèria orgànica i els nutrients cap al sòl per produir aliments, per tornar a retornar-los a la població, que són els que els consumim. Un altre tractament al que pot ser sotmès al fang és el tractament de secatge tèrmic. Aquest tractament a l'actualitat es du a terme en plantes públiques i bàsicament consisteix en treure-li pràcticament tota l'aigua en el fang. D'aquesta manera s'obté un material que és combustible. En aquests casos, el que podem fer és enviar-lo a plantes de, en el cas de Catalunya, plantes de fabricació de ciment, on se substitueix el combustible habitual per fang de depuradora. D'aquesta manera podem donar sortida als fangs que no són aptes per a l'aprofitament agrícola.